Continuem parlant d'habitatge, de pisos de lloguer i més concretament també dels pisos turístics. I ara podem saludar el Guifré Homedes, que és director general d'Amat Immobiliaris. Guifré, moltíssimes gràcies per estar d'entrada aquí al Tot es Mou. Tenim moltes ganes de que ens expliquis això, el dia a dia de l'habitatge. Què passa si una comunitat, per exemple, de propietaris, de veïns, decideix que no vol que en la seva finca hi hagi pisos de lloguer turístic? Com es gestiona això? No sé si pot vetar una comunitat que efectivament hi hagi aquests pisos turístics. Com es viu això? Sí, bon dia i gràcies per donar-nos aquesta oportunitat. Bé, sí, de fet sí que es pot vetar en el sentit de que... És veritat que fa poc va sortir que el govern espanyol està treballant en aquesta línia per un tema de les majories necessàries per arribar a aquests acords. Això ja està en vigor a Catalunya de fa anys, perquè la llei catalana de la propietat horitzontal diríem, és independent de la llei estatal. Sí. Al final, aquí, el que necessites és convocar, diríem, una junta de la comunitat on l'ordre del dia hi hagi especificat, no?, que es vol prohibir, diríem, l'ús, diríem, de fer ús de lloguer turístic en aquest edifici i que això representarà una modificació dels estatuts. S'ha de celebrar aquesta junta, es necessiten una doble majoria del 80%, o sigui, majoria del 80% de propietaris i majoria del 80% de les quotes que representen aquests propietaris, i quan això es compleix, es redacten els estatuts, es redacta l'acte on s'aprova aquesta modificació, s'ha d'anar al notari a elevar-ho públic i al cap d'un mes, si no hi ha al·legacions, s'hauria d'anar al registre de la propietat. D'acord. I fet això, diríem que ens posem en una situació en què no es pot exercir aquesta activitat en l'edifici, amb una salvetat, en què si hi ha un pis amb llicència exercint aquesta activitat, fins que no s'extingeixi la llicència, doncs seguirà en vigor. Ah, és que és la pregunta que li anava a fer, és a dir, què passa si ja hi ha uns quants pisos turístics en aquella propietat? I vostè parlava del 80% de propietaris, però 80% de propietaris que assisteixen a les reunions, del 80% dels propietaris que viuen a la finca, perquè a les reunions cada vegada hi va menys gent. Sí que és veritat que la gent delega el vot, però moltes vegades també passa que hi ha veïns que el vot queda en l'aire. Com es gestiona això? Han de representar el 80% dels propietaris. Si és en vot delegat, doncs és en vot delegat. Ja. I també de les quotes de participació, vol dir el coeficient que representen aquests propietaris. És una doble majoria del 80%. Per cert, que hi ha una... Perdoni, digui, Grifé, digui. No, que li deia, és veritat que l'assistència a les reunions de comunitat són baixes en general, però per un tema tan sensible com aquest, doncs els veïns haurien, com a mínim, d'alegar el vot per moure en aquest sentit la comunitat. Precisament és com ens trobem a la nostra comunitat. Fa 10 dies teníem la reunió anual i el no estava en l'ordre del dia, perquè és una cosa que, diguéssim, és molt més recent, hi ha hagut normativa de l'estiu, etc. I a precs i preguntes ho vaig plantejar-ho, precisament. I em diuen, té una rellevància suficient perquè això sigui un punt de l'ordre del dia i s'ha de convocar una reunió. O sigui que en aquests moments, a la meva escala, hem de decidir si es convoca una reunió extraordinària amb un únic punt, perquè de moment no hi ha ningú que tingui permís a l'escala. Aquesta és una cosa important. I dos, a Barcelona no es donen permisos ja. Per tant, però poden haver-hi coses. I abans vam dir, sobretot, ho volem bloquejar, que això no pugui passar. I ara he sentit com explicava tota la sèrie de passes que tindrem en compte. Però vull dir, aquesta és la posició que, en general, de tota l'escala, ningú vol un pis turístic. Realment, digues, Anna. Ara que no es donen llicències a Barcelona, realment hi ha moltes comunitats que s'ho estan plantejant, en el sentit que no hi ha aquesta conflictivitat d'algú que vulgui treure-li un rendiment immediat, però sí que és interessant per a totes aquelles persones que pensem, no?, que millor que a la nostra escala no hi hagi un pis turístic per tots els problemes que genera de convivència, de soroll i sí, de nosa. Clar, hi ha una sentència del Tribunal Suprem de l'any passat que ha creat jurisprudència i que considera que si la comunitat de propietaris prohibeix les activitats econòmiques en aquests habitatges, això també inclou aquest tipus de lloguer. Què s'entén per activitats econòmiques en els habitatges? M'agradaria que ens ho definís, Guifré. Doncs la veritat és que no soc advocat i tampoc sabria definir-te exactament això. Evidentment, l'habitatge turístic és un exemple clar en aquest sentit. Al final, els estatuts d'una comunitat, diríem, conformen les relacions entre els veïns i les relacions que passen als espais comuns, etcètera. No? La casuística dels pisos turístics és una,
però es poden, per estatuts, regular moltes altres coses, diríem, d'usos d'espais comuns, no sé, pistes de pàdel, piscines, pàrquings, etc. Vull dir que al final tenir uns bons estatuts en una comunitat de propietaris és garantia, o com a mínim t'evites problemes a futur, perquè ja tens, diríem, unes normes de joc ben estipulades. Clar, la normativa és diferent aquí que a Espanya? La llei de propietat horitzontal, que està inclosa en el Codi Civil català, diguem, és catalana, diguem, i no es va afectar si hi ha un canvi a nivell de la llei de propietat horitzontal a nivell de tot l'Estat. Perquè tenen més consultes de veïns que volen convertir el seu pis en un pis turístic o de comunitats que volen prohibir-ho? No, només diríem les comunitats que volen prohibir-ho. Normalment un veí, si vol exercir aquesta activitat, a nosaltres no ens pregunta res. Absolut, vamos, no ens arriben aquest tipus de consultes. No us arriba ni la consulta, no, que no fos allò que us preguntés. Escolta, a nivell de comunitat tindré algun problema? Voldria que convertir el meu pis en un pis turístic? No. A veure, Àlex. No és una consulta. Habitual, d'acord. No, dintre de... No és el mateix, però què passa, per exemple, en aquestes comunitats on un pis lo transformen i de 4 habitacions surten 6, 7, 8 i comença a transformar-se gairebé en un pis pastera. És a dir, això també està regulat, la comunitat pot fer alguna cosa, però en aquest cas l'escala pot fer alguna cosa? En aquest cas és difícil, a dia d'avui, perquè és un tema que encara està en debat, com està regulat tot el tema aquest. Evidentment, la comunitat, quan no vol un pis turístic, sobretot és per un tema de molèsties, diguem, de moviment, que entra gent constantment, amb maletes, amunt i avall, possibles festes, etc. No? Hi ha altres casuístiques, que lloguer d'habitacions, tot això, que pot ser que es donin les comunitats, però evidentment, si no generen molèsties, la comunitat en aquí és difícil que intervingui en prohibir segons quines activitats. Evidentment, tot el tema de l'accés a l'habitatge, al lloguer, està causant situacions totalment anòmales i totalment que ningú vol que succeeixi, com és el lloguer o que visqui molta gent en habitacions, etc. No? Evidentment, a dia d'avui no se'ns plantegen aquestes casuístiques. El turisme sí, les altres, com a administrador, no hem rebut cap cas. I us trobeu amb persones grans, potser que a vegades fins i tot per complementar la seva pensió, viuen en un pis però lloguen una habitació, dues habitacions, a estudiants, per cobrir determinades necessitats? Sí, això havia existit sempre, no és una cosa nova. A Barcelona això ha passat històricament. Però aquí, al final, com tot, és quan portem les casuístiques a l'extrem, és quan, diríem, es trenca tot. No? Una persona que llogui una habitació a un estudiant per complementar la seva pensió o el que sigui, jo diria que no hi ha cap problema. I l'altre és muntar un xiringuito, diríem, dividir un pis i fins i tot eliminar cuines, menjadors, etc., per convertir-ho en una espècie de tot habitacions, no? I que això és. Clar, evidentment, direm que les dues coses pot semblar un lloguer d'habitacions, però són dues casuístiques totalment diferents. No tenen res a veure. És dins del gran macrounivers que afecta a l'habitatge amb tantes situacions diferents que ens estem trobant en aquests moments. Per exemple, també, coses que ens poden sorprendre. Sara, anem a llogar un Airbnb. I on és la caixeta amb les claus? I han aparegut caixetes per tot arreu. A les xarxes en va ple perquè apareixen com bolets, també perquè hi ha hagut reaccions veïnals que quan es trobaven aquestes caixetes que indiquen que allà hi ha la clau per aquest llogater de curta durada, de cap de setmana, molts veïns o activistes boicotejaven aquestes caixes i feia que el turista no pogués obrir i generava un problema. Aleshores, la gent que lloga aquests apartaments Airbnb els estan col·locant aquestes caixes en llocs surrealistes. Per exemple, aquí l'ordinador, José Mancilla, ens diu que això és el Poble Nou, eh? Diu, les claus d'un pis turístic amb un arbre. Diu que està al carrer Bolívia, cantonada Bilbao. Però fa poc el diari de Levante també ensenyava aquesta imatge, perquè a València també estan proliferant molt, és aquest que està enmig, a sota un banc. Directament, el veieu aquí, eh? Veieu bé? Amb una bicicleta. I et diuen, tens la clau a sota el banc de mà dreta del carrer. Tu et poses en contacte amb el teu hoste i et diu, escolta, la clau no la tindràs allà a la porteria com sempre quan arribes a les 12 de la nit.
hauràs de buscar-la, si sembla una gincama, no? Una gincama. En aquest banc hauràs de buscar-la en aquesta bicicleta, hauràs de buscar-la doncs, aquí, amb una canonada qualsevol, i el que dèiem, l'escena prèvia a aquests llocs insòlids pot ser doncs, aquesta porteria, que té 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 desenes i desenes d'aquestes caixes destinades doncs, a això, a que el turista arribi i agafi la clau a la seva conveniència quan arribi en aquest pis turístic. Déu-n'hi-do, Guifré, quantes realitats diferents que estan afectant la situació de l'habitatge en aquests moments que és tan escàs. Ja per acabar, a nivell de compra-venda, ens pot fer un titular de qui està comprant pisos en aquests moments? És més capital estranger? Com es compren i venen aquests pisos? Molta gent que contracta hipoteques o realment la gent ja ho compra al comptat? Bé, jo diria que el mercat de compra-venda ara està en un bon moment en general, diríem, no? La baixada de tipus d'interès doncs, afavoreix, diríem, que un percentatge més gran de gent pugui accedir a la compra. I el mercat és una barreja, no? No és el mateix parlar de la ciutat de Barcelona que parlar de l'àrea metropolitana o de la zona més tocant a la ciutat de Barcelona. I hi ha uns percentatges, diguem, a la ciutat de Barcelona, doncs el comprador estranger pesa bastant. En canvi, el que és les poblacions de l'entorn de la ciutat, doncs segurament el comprador local està més equilibrat, diríem, no? Ja. Al moment és bo, també hi ha poca oferta, es construeix relativament poc, hi ha poca obra nova i això evidentment fa que els preus es sostinguin en nivells elevats. Molt elevats, sí. Doncs Guifré Homedes, director general de Matomiu Immobiliaris, li agraïm moltíssim que hagi pogut estar avui amb nosaltres fent-nos el retrat del tema de l'habitatge, que és un tema crucial que preocupa moltíssima gent. Que vagi molt bé, fins la propera. Gràcies, a vosaltres, gràcies. Moltes gràcies.